regula el lloguer vacacional, el tot inclòs o els cotxes de lloguer. Són alguns dels punts que el govern de les Illes Balears introduirà en la modificació de l'actual llei turística que durà el Parlament en el proper exercici. Aquesta modificació inclourà també posar sostre a l'oferta de les places turístiques. Ara, el gran repte és la modificació de la llei turística, on hem d'abordar diverses qüestions, entre elles la regulació del lloguer vacacional, el tot inclòs, el tema dels cotxes de lloguer i la limitació del sostre de places turístiques. A la vegada hem introduït, en aquest cas en col·laboració amb la Universitat de les Illes Balears, indicadors de sostenibilitat, cosa que no s'havia fet mai, per tal que les polítiques econòmiques i turístiques del govern des de l'administració estiguin en aquesta línia de sostenibilitat. Les illes viuen un estiu de rècord quan el nombre de visitants, una situació que ha encetat el debat sobre si hi ha o no massificació de turistes a l'arxipèlag. En aquest sentit, Barceló assegura que són necessàries noves iniciatives per reconduir aquesta situació, però recorda que no tot depèn de l'administració balear. Una sensació de massificació produeix un rebuig del resident cap al turisme i produeix que el propi turista, quan arriba, no se senti a gust en la seva experiència turística aquí a les Illes Balears. Hi ha una part que no controlam, que és la situació global a nivell internacional, per una banda, i per altra, vull recordar, la principal infraestructura de les Illes Balears, la principal infraestructura econòmica, que són els nostres tres aeroports, i que tampoc controlam. I, evidentment, aquí hi ha unes entrades i sortides sobre les quals no hi tenim cap control ni un. Recordem que des de divendres passat i fins dimarts que ve es preveu que passin pels aeroports de les illes amb més d'1.171.000 passatgers.